A Barcelona, com cada segon divendres de mes, Scrabble en català. A la seu de la Federació Internacional d'Scrabble en català, carrer Olzinelles 31. A la Lleialtat s'encenca, de 6 de la tarda a 9 hores. Per a tots els públics, i si us voleu iniciar, aquí us esperem. Si voleu millorar estratègies, també us les ensenyarem. I si voleu passar una bona estona jugant en català, també. Va, Montse, 72 puntazos, podeu aplaudir, ho has fet molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. També podeu practicar amb el Catamots en línia i sense anuncis, gratuït. I si voleu en altres llocs, entreu al nostre web